Amb més de 40 anys de carrera en l'esport femení, primer com a patinadora artística d'alt rendiment i després ja com a entrenadora, la vida de la Rosa Maria Laguna ha estat sempre lligada al club del seu barri. Yo empecé como patinadora del club Patí Congrés, entonces he seguido la trayectoria ahí menos 5 años que estuve en el club Patí de Horta. Esos 5 años fueron los únicos de mi vida que he estado fuera de mi club, del Congrés. Es como una parte mía, forma parte de mí este club. Es una pasada. Un vincle i un recorregut que l'han fet mereixedora del Premi Mireia Tapiador a la promoció de l'esport que cada any atorga la ciutat dins els Premis Dona i Esport. Todo eso te hace mucha ilusión porque es un reconocimiento a toda esa vida que llevas ahí. Entonces, siendo un deporte tan minoritario, cuesta mucho los reconocimientos. Yo estoy entusiasmadísima. Un cas semblant és el del Club Natació Callípolis de Can Caralleu, amb 45 anys d'història en la natació sincronitzada, sempre present a tots els Jocs Olímpics i competicions importants de la disciplina. Ha estat el club bressol de la natació sincronitzada, no només a Catalunya, sinó també a l'estat espanyol i en aquests moments referent internacional, que el que hem fet és intentar investigar sobre un esport que fa molt temps era totalment desconegut i doncs que ara és referent com a valors, no?, d'esport femení, d'esport d'èxit i d'esport d'equip. El fundador de l'entitat, César Villegas, ha recollit el premi al Club Esportiu. Uns guardons, els de Dona i Esport, que en aquesta 7a edició s'han lliurat per primer cop al Saló de 100 de l'Ajuntament i que reconeixen la trajectòria i paper de les dones en l'àmbit esportiu. Cada cop tenim més dones que practiquen l'esport a la nostra ciutat i cada cop jo crec que això també és degut a la feina que feu, jo voldria destacar molt, evidentment, els clubs, les entitats, les federacions i, evidentment, totes les dones que creieu que l'esport també forma part d'una manera de viure. El premi a la dona esportista ha recaigut en Mireia Miró, esquiadora de muntanya i trail runner, que acumula diversos títols en aquestes dues disciplines. Per problemes d'agenda no l'ha pogut recollir, ho ha fet la seva mare. De la seva banda, l'alpinista Araceli Segarra ha guanyat el Premi Mitjà de Comunicació pel seu primer llibre titulat Ni tan alt ni tan difícil. A banda d'aquests 4 guardons, s'han concedit 2 mencions especials a les 54 candidatures presentades i que han obtingut més vots en la consulta popular feta a internet. La gimnasta Clàudia Prat ha estat la dona esportista més votada a la xarxa i el club esportiu, amb més suport, ha estat Fast Triathlon. Amb la foto de família, com és costum, s'ha clos aquest acte de reconeixement a l'empremta i petjada femenines en l'esport al llarg de l'any passat.